La Tele.cat és una tele lliure, comunitària i alternativa. Que emet per la TDT i internet. Va sorgir en un moment de lluites ben properes a les d'ara. Fa 10 anys, més de 130 col·lectius van sentir la necessitat de tenir una televisió pròpia. Construir una tele col·lectiva on les nostres lluites quotidianes hi tinguessin cauda. No volem només dos minuts per la imatge més sensacionalista. Voleu un espai on emetre i també conèixer. Volem posar en comú el que fem, sabem i pensem. Volem difondre. Sabíem aleshores i sabem ara que la necessitat de comunicar-nos i d'informar-nos és vitalment necessari. Sabíem aleshores i sabem ara que la transformació social és cosa de totes. És una responsabilitat col·lectiva. I la tele és col·lectiva. Hem organitzat moltes festes, esdeveniments i crowdfundings. Tot això ens ha ajudat a créixer. A emetre. A adquirir equips col·lectius de vídeo. La tele funciona i estem a la TDT. Ara ja la tenim. Ara ens toca utilitzar-la totes i fer-la pròpia. Aquest no és un vídeo només per demanar diners i que et sentis millor amb tu mateix. Demanem que t'impliquis. Som únics a tota Europa, tenim un canal de televisió digital lliure i obert. Tenim espais com la Wikitele. On tothom pot participar en la programació. És vital un finançament estable que ens permeti organitzar-nos a llarg termini. Per això ens adrecem a col·lectius, associacions i cooperatives. Per a fer saber que la tele també és seva. No podem deixar d'emetre i que desapareguin de la TDT els nostres missatges. La tele és teva. Fem d'una vegada que sigui forta. La tele és una eina de lluita i de difusió dels moviments socials. Juntes serem més fortes. Aprofitem-ho. Fem volar la mosca.